Començo? President, consellera, diputats, diputades, els que mos seguits de per tot, directora general també de Política Lingüística, bona tarda a tutti. Abans de preguntar en la interpel·lació sobre l'occità d'Aran, vull expressar la meva indignació com a força aranesi respecte de la sentència dictada al govern legítim de Catalunya. Una sentència que trinca per mi els drets civils, socials, polítics de tots els demòcrates en un sonque des que pensen que la independència era la millor solució entre les dues realitats nacionals. Aquesta contundència judicial ameaça els drets més fonamentals dels aranesos, dels catalans i també dels espanyols. Una sentència que no hi ha res més que un lawfare, on s'utilitza la justícia en assajar de solucionar la incapacitat d'arribar a acords de diàleg des de la política, entre això que és més evident, dues realitats nacionals. Certament, les realitats nacionals existeixen per a que se reconeixen. I per aquerò que, a diferència del govern espanyol, la nacionalitat aranesa és pla reconeguda pel govern català. La sensibilitat dels governs successius de Catalunya han permetut situar la Val d'Aran i els seus drets històrics en el lloc on els aranesos han considerat. En l'Estatut del 79, en les normes ortogràfiques de l'aranès de l'any 83, en la Llei de Règim Especial d'Aran del 90, en la reinstauració del Consell General en l'any 91, en l'actualització de les normes ortogràfiques en 99, el decret llei del 2002, en la Llei de l'occità aranès en Aran i també en la Llei de Règim Especial del 2015. Enguany s'ha celebrat també el Consell de Govern de la Generalitat per primer viatge en la història en la Val d'Aran, un fet significatiu, i també s'ha actualitzat el conveni bilateral entre les dues institucions. I tant el respecte entre Aran, que en la disposició addicional primera de la llei del 2015, els aranesos hem reconegut el dret a decidir el nostre futur com a poble. Una llei, per cert, votada en aquesta cambra a favor de totes les forces polítiques, a excepció del PP i de Ciutadans. Això vol dir que el PSC votà a favor de la reconeixença del poble aranès a decidir el seu futur. En canvi, actualment, el PSC és totalment contrari al dret d'autodeterminació del poble català. Per tant, també seria contrari al dret a decidir del poble aranès? Aquestes contradiccions polítiques no ajuden les minories nacionals i lingüístiques com la nostra, però que la vulneració que vivim per part de l'Estat dels drets socials, polítics, digitals, econòmics i civils, també hi haurem d'eixir la vulneració dels drets lingüístics. De fet, el govern espanyol, per no compleix la Carta Europea de les Llengües Minoritàries, per tant, no compleix un mandat que hi per desús de l'Estat. Un dels exemples el trobam en els successius governs, tant del PP com del PSOE. I el govern socialista, qui en son moment porta al Tribunal Constitucional la llei de l'occità aranès en Aran, per trapar inconstitucional el terme preferent. Pregunti, no ha d'estar preferenta en Aran una llengua parlada per 4.000 persones que previeu en llei de 46 milions de parlars de castellà? No pensa el govern espanyol que cau una discriminació positiva d'amor aranès en tapramú de soñar i mantenir viua la nostra llengua? Certament, els primers responsables hem els parlaires, força de nosaltres demissionam de la nostra llengua. Més en la negació i menyspreament de cap a les llengües minoritàries per part de l'estat espanyol no havia d'ara. Ja l'escrivà il·lustre aranès Josep Condó Sambeat diria en poema Cartes d'un ill a sa mare, en tot rebrembar els seus dies de caperà en Salardú, que quan era d'hora d'Aran i se li escapava Edmund en aranès, li recriminaven que parlés en cristià. Una afirmació, com a digui, escrita per Condó ja a començaments del segle XX. Són nombroses les reconeixences i les commemoracions que s'han al llarg del país d'aquest prolífic escrivà aranès i des d'ací en mena regraïment. El Consell General mateix, l'Acadèmia d'Estudis Aranesos, el col·lectiu Llengua Viua, més també des del Departament de Cultura i Política Lingüística de la Generalitat. De consellera Vilallonga, voleria que m'expliqués quines són les línies principals de la política lingüística respecte de l'occità i de l'aranès pendent aquesta legislatura tan difícil i amenaçada constantment. Quines serien aquelles inversions també previstes?
Certament era cultura occitana, vie de cor d'era Europa, més florida e joiosa des trobadors e trobairits. Encara aué, se calcula que a Piruperets us 3 milions de persones parlen diverses variantes der occitan. E per açò també que era Direcció de Política Lingüística de la Generalitat rebrembe autant el 10è aniversari dera mort del reconegut lingüista Robert Lafunt, amb diversos actes al long del territori. Avui, per cert, restacades d'aquestes commemoracions cap bloc català, Barcelona mostra l'exposició permanent anomenada Aranès er Occità en Catalunya. I aquest propleu divendres també, en Ateneu Barcelona, rebrem el primer homenatge que s'ha condó en 1925 en aquest mateix endret. Sabem que els darrers estudis en usatge lingüístic del 2018, justut en aquest any, ara comprenença de l'aranès, puja respecte del 2013. Més també és cert que, com diem en Aran, no cau cercar els uells darrere les orelles, en tant nube i que encara mos cau treballar força més justut en usatge social. Per aquerò, a despiet que el govern català és sensible a la realitat aranesa, cau persutar en airaus com els mitjans de comunicació en tot s'haja de treure el màxim pressupost possible de la nostra llengua. També cau persutar, i a tant me consta des del departament, en dotar les biblioteques de més suport a l'occità. Vull adelar també felicitar-les per a l'obertura d'hilats d'informació didàctics i joiós i com a Twitter en aranès del mateix departament i també la progressiva traducció dels webs de la Generalitat. Ja més n'auem prou, és cert. Més tampoc, ja més s'ha dit que el sistema educatiu aranès és suportat per la Generalitat. Me demani a viatges en com des d'este al·leguents de l'administració catalana siguéssim al·leguents des termieres administratives aragoneses. Què passaria? Donc, és que dilheu de començar, el Consell Generau d'Aran no hagués estat reinstaurat ja més. Dilheu era aranès, en occità d'Aran, no seria la llengua vehicular en les escoles. E fin final, possiblement, era aranès també dilheu seria anomenat la PAO, llengua aragonesa pròpia de l'àrea pirenaica i prepirenaica. No et sabem més per dilheu seria possible. Per tant, és cert que des del departament demanam que les polítiques restacades a l'occità vieu en Catalunya i aranès siguin encara actives i constantes i vagin en augment més a temps. M'agradaria metre de relleu que qüestionar constantment a Catalunya qui ha demostrat la suficient sensibilitat de cap als aranès i cap a Aran no és una bona praxis política. Força gràcies, senyores i senyors diputats. Adeixats. Gràcies, diputada.